Nosaltres no plantejarem un discurs enfocat només a les ordenances, sinó que creiem també que hem de parlar també de pressupostos, que és una qüestió que ens interessa, perquè el romanent de tresoreria el farem servir via pressupostos, espero, o el romanent de tresoreria es deriva dels pressupostos i, per tant, crec que val la pena que ho plantegem en termes conjunts. En primer lloc, anirem una mica per parts, perquè crec que val la pena explicar-ho tot a poc a poc. La veritat és que quan hem tingut les reunions amb l'equip d'Hisenda o amb el regidor d'Hisenda, la portaveu del grup socialista, no teníem gaire marge. Ens han plantejat que el marge que hi havia per treballar les ordenances era petit, també per aquest exercici de responsabilitat, i per tant nosaltres les propostes que hem fet, que és... Nosaltres sempre intentem, a 3 anys ja ho hem fet i se'ns han acceptat, intentem presentar propostes de si s'ha de generar alguna taxa o si s'ha de generar algun impost, alguna proposta que tingui com objectiu quelcom a posteriori. Hem plantejat una taxa nova que se'ns ha dit que no es podia tirar endavant, que era la que està relacionada amb els animals de companyia i el cens d'animals de companyia i de més, que és una cosa que sí que se'ns ha dit que s'estudiarà, potser a curt termini no, però bueno, creiem que val la pena que això pot contribuir a millorar la neteja a la ciutat i pot contribuir a que potser el cost de la neteja sigui un altre, i per tant per això ho plantejàvem, però no ha sigut possible. Entenem que no és una cosa fàcil de fer, també hem parlat amb el regidor de Salut Pública al respecte i sempre ens ha explicat que hem d'anar pas a pas, ho entenem, però que sàpiguen que la proposta està sobre la taula i la mantenim i per tant volíem explicar-ho això. Jo, quan un comença a dedicar-se a aquestes coses de pressupostos i ordenances, jo a vegades penso quan es deuen reunir els regidors d'Hisenda dels diferents ajuntaments de Catalunya i parlen de la situació que es troben i de les complexitats que tenen, jo no sé com no s'han fet tots independentistes, perquè la realitat és que la fiscalitat dels municipis és molt complexa i crec que tindríem eines per poder-ho fer millor si tinguéssim una miqueta més de marge, perquè si no ho saben els ciutadans, pràcticament un 50% dels pressupostos dels ajuntaments venen derivats de les transferències de l'Estat. Per tant, tenim molt poc marge. Si a sobre el romanent de tresoreria l'hem de destinar a cobrir deute, quan històricament hem sigut un ajuntament que ho ha fet bé, en aquest sentit, i el deute nostre crec que està al voltant del 27%, si no em corregirà el regidor d'Hisenda, però crec que està al voltant del 27% del nostre pressupost. Per tant, nosaltres tindríem molt marge per poder fer coses amb els nostres diners, però com que hi ha altres ajuntaments que no són responsables, i no només, segurament a Catalunya, però també fora de Catalunya, ens toca pagar aquesta qüestió. Aleshores, clar, podem parlar de responsabilitat, podem parlar de vigilar amb la gent. Jo crec que els serveis s'hauran de pagar i s'han de regular i crec que hem de ser tots una mica responsables també des del punt de vista del discurs i bé, simplement explicar això, no? Que jo crec que tenim molt poc marge de maniobra, entenem aquesta regulació, creiem que s'hauria de ser més original o arriscat a l'hora de buscar fons de finançament o de desenvolupament de noves taxes. Ja ho vam fer el curs passat parlant de les taxes sobre els caixers automàtics i de més. I bé, crec que aquest és una mica un exercici que hauríem de poder fer, però se'ns limita la qüestió. I poca cosa més. Esperem que aquest increment de taxes per pagar serveis tingui una contraprestació en els pressupostos, que es puguin desenvolupar certes bonificacions, que pugui haver, o ajuts, més aviat de bonificacions, sinó ajuts, de cara als comerços i a l'emprenedoria, ja que l'increment de la taxa de residus, de recollir residus, els posa en una situació, alguns negocis els posaran en una situació complicada, i després també dir que, clar, al final hem d'anar avançant cap al pagament per generació i aquests increments petits no ho permetran, no és una cosa que val calés i haurem de buscar la fórmula de poder-ho fer de la millor manera possible. Nosaltres hem insistit en això, crec que és una cosa que ja se li va traslladar a la predecessora del Carlos i bé, creiem que val la pena que seguim parlant al voltant d'això. I res, de moment fins aquí la nostra intervenció. Moltes gràcies.
Granollers Primàries.